Si vols aprendre anglès, fer un any acadèmic a l'estranger o gaudir d'un estiu internacional, vine al British American Institute. T'esperem! British American Institute patrocina el concurs Picalletres. Hola, com va? Benvinguts, benvingudes a la gran final comarcal del Picalletres aquí a TV Mataró. Vull posar de relleu el mèrit que té haver arribat fins aquí en una edició, aquí a la comarca del Maresme, on hem tingut unes eliminatòries amb puntuacions altíssimes i dues semifinals que han estat molt i molt disputades. Però només han sobreviscut dos equips, que són els que tinc aquí, i que es disputaran l'honor, el triomf i el títol de campions del Picalletres 2022-2023. Suposo que des de casa els voleu conèixer, oi? Doncs a la meva dreta, des de l'Institut d'Argentona, venen l'Ariadna, la Nora i l'Abril. Un fort aplaudiment per elles. I des de les escoles Betlem, a la meva esquerra, tinc l'Ivan, la Júlia i en Màxim. Un fort aplaudiment per ells. Com us deia, ja els coneixeu, són els dos centres que avui es disputaran aquest triomf, els autèntics protagonistes de la gran final. Però encara ens queda per presentar algú més. Oi que sí, jurat? Doncs sí, gràcies, Albert. Aquí ho tenim tot a punt. Segur que ho teniu tot a punt? Ja m'estàs tornant a demanar una paraula, que sí? Sí, tens enveja de lletrejar, com ho fan ells. Sí, a més, a la segona semifinal la vaig pifiar. Exacte. Vull dir que a veure si aquí puc refer-me de l'error de la segona semifinal, si us plau. Molt bé. Una paraula complicadíssima, va. Molt bé, doncs. La paraula que tinc per tu és arrepetallar-se. Arrepetallar-se. Infinitiu pronominal. Asseure's amb tota comoditat, mig estirat. Arrepetallar-se. La faré bé? Creieu que la faré bé? No, m'encanta, però no confien en mi. Arrepetallar-se. ARREPETELLAR-SE. Molt bé. Quants punts em dones, jurat? Doncs te'n donaré 100. 100? Molt bé. És la típica paraula que faig servir jo el dia a dia, oi que sí, concursants? Al vespre, quan vas a mirar la tele. Segur, segur, segur. Doncs ara que hem saludat ja la jurat, crec que us vol desitjar molta sort, oi? Doncs sí, concursants, us he de felicitar per haver arribat a la final i, sobretot, expulseu els nervis, que avui ja no us calen. Que tingueu molta sort. Feu-li cas, a la jurat. Ella confia de veritat molt en vosaltres. Nois, noies, preparats, preparades, fora nervis, perquè arribem al primer nivell del Picalletres. Nivell 1 d'aquesta gran final comarcal del Picalletres, evidentment amb paraules de final. Un nivell en el qual tindreu 30 segons per lletrejar correctament totes les paraules que pugueu. Paraules de màxim 5 lletres i que us poden donar 10 punts per paraula correctament lletrejada. Ariadna, la teva primera paraula és jaquer. L-L-A. Incorrecte, és una jota. Somir. S-O-M-I. Incorrecte, és una U. Bosc. B-O-S-C. Bany. B-A-N-Y. Tenir. T-N-N-I. Incorrecte, és una E. Segur. S-E-G-U-R. Xifra. X-I-F-R-A. Nucli. N-U amb accent tancat. Incorrecte, sense accent. Orada. U-R. Correcte, és una O. Portablement per l'Ariadna, que ha sumat alguns puntets pel grup A de l'Institut d'Argentona. Ivan, passem a tu. La teva primera paraula és àdhuc. H amb accent. Incorrecte, sense H. Trio. T-R-I-O. Relat. R-E-L-A-T. Arxiu. A-R-X-I-U. Colze. C-O-L-Z-E.
Regió. R-E-G-I-O amb accent tancat. Rival. R-I-V-A-L. Isard. H. Incorrecte, és una I. Foli. F-O-L-I. Tripa. Molt bé, un fort aplaudiment per l'Ivan, que ha sumat alguns puntets, i suposo que les persones que fan el nivell 2 volen que ja arribi aquest nivell per demostrar-nos que volen sumar molts punts en aquest segon nivell del Picalletres. Arriba el segon nivell de la gran final comarcal, un nivell en el qual tindreu també 30 segons per lletrejar el màxim nombre de paraules possibles, paraules on no hi ha homòfons i els verbs són en infinitiu i que us poden donar fins a 20 punts si les lletregeu correctament. Nora, vaig amb tu. La teva primera paraula és... purament. P-U-R-A-M-E-N-T. Trampolí. T-R-A-M-P-O-L-I amb accent. Bracet. B-R-A-C-E-T. Galliner. G-A-L-L-I-N-E-R. Quotidià. C-O-T. Correcte, és una Q. Peixera. P-E-I-X-E-R-A. Ondulat. O-N-D-U-L-A-T. Panellet. P-A-N-A. Fort aplaudiment per la Nora, que ha sumat alguns punts per al grup A de l'Institut d'Argentona. Júlia, passem a tu. La teva paraula primera és... tenora. T-E-N-O-R-A. Assassí. A-S-S-A-S-S-I amb accent. Alcalde. A-L-C-A-L-D-E. Punxegut. P-U-N-X-A-G-U-T. Incorrecte, és una E. Rutina. R-U-T-I-N-A. Seguida. S-E-G-U-I-D-A. Pàgina. P-A amb accent, G-I-N-A. Clavell. C-L-A-V-E-L-L. Correcte, la Júlia m'ha deixat sense paraules, literalment, i sense paraules perquè ho ha fet molt bé i ha sumat molts punts per les escoles Batlem. Nois, noies, voleu seguir sumant punts, suposo, no? Doncs arriba la primera de les tres proves lingüístiques. Arriba l'intrus. La prova de l'intrus, com ja sabeu, perquè ells i elles són experts en aquesta prova, consta de tres opcions de joc. El que tenen en comú aquestes tres opcions és que hi ha una paraula que no acaba d'encaixar a la sèrie. Qui farà la prova, Ariadna, seràs tu i Màxim seràs tu. Recordeu que si encerteu, sumareu 25 punts. Aquí no hi ha temps, però sí que hi ha rebot. Atenció, Ariadna, suposo que vols saber quina és la prova que t'ha tocat, no? A veure, deixa que ho miri. El barbarisme intrus. En aquesta prova us plantegem tres paraules i heu de detectar simplement quina és el barbarisme que se'ns ha colat per aquí. D'acord, Ariadna? Les teves tres paraules són A, intermedi, B, tedi, C, assedi. A, intermedi, B, tedi, C, assedi. Una d'aquestes tres paraules és un barbarisme. Hauries de dir quina és, A, B o C, intermedi, tedi o assedi. Quina és la resposta que consideres correcta? B. La B, comprovem si tedi és un barbarisme. Incorrecte, rebot, Màxim. A, intermedi, B, tedi o C, assedi. A. A, comprovem si intermedi era la correcta. Doncs no, jurat. Quin era el barbarisme que se'ns ha colat? Doncs en aquest cas el tenim en l'opció C, assedi. En català, del fet de rodejar una àrea petita per vèncer-la, en diem setge o assetjament. Efectivament, era assetjament en comptes d'assedi. Màxim, les teves tres paraules són A, mancuernes, B, capricorn, C, cornisa. A, mancuernes, B, capricorn o C, cornisa. Mancuernes. La mancuernes. Comprovem si és mancuernes. Correcte, 25 punts que s'endú en Màxim per al marcador de les escoles Batlem. Però, jurat, li pregunto en Màxim si et sembla bé. Com diries mancuernes en català correcte? No treuré punts, Màxim, no pateixis. No, ja.
no sé si és Manovelles o Manovelles? Semblant. No, no ho Manovelles? Sé, estàs gairebé. No ben bé, no ben bé. En català, dels halters de barra curta i de poc pes que poden ser manejats amb una sola mà, en diem manuelles. Molt bé. Doncs suposo que voleu saber qui encapçala de moment el programa fins a aquest moment. Jurat. Doncs en aquests moments qui porta avantatge és Escoles Betlem. De moment Escoles Betlem va... És l'equip que va primer, però tranquils, tranquil·les, que encara tinc molts punts per donar-vos. I com ho farem? Doncs amb el tercer nivell. Som al tercer nivell d'aquí, de la gran final del Picalletres, un nivell en el qual podreu arribar a sumar 30 punts per paraula correctament lletrejada, paraules que on no trobarem, on millor dit, els verbs són en infinitiu i no hi ha homòfons. Abril, la teva primera paraula és meditació. M-E-D-I-T-A-C-I-O amb accent, tancat. Empitjorar. E-M-P-I-T-J-O-R-A-R. Deteniment. D-E-T-E-N-I-M-A-N-T. Polinèsia. P-O-L-I-N-A amb accent obert, S-I-A. Triangular. T-R-I-A-N-G-U-L-A-R. Tirabuixó. T-I-R-A-B-U-I-X-O, amb accent tancat. Molt bé, l'Abril ho ha fet molt bé. Ni gong ni res, tu, que ho ha fet molt... Ara sona el gong, l'Abril, imagina't, molt bé. Màxim, et toca a tu. La teva primera paraula és divisòria. D-I-V-I-S-O, amb accent obert, R-I-A. Atracador. A-T-R-A-C-A. D-O-R. Embadalida. E-M-B-A-L-A-D-I. Correcte, t'has deixat la D i la A. Amuntegar. A-M-U-N-T-E-G-A-R. Mútuament. M... Porta aplaudiment per a Màxim, que ha sumat puntets per al marcador del seu equip. Però en sumem més, perquè arriba la segona de les proves. Arriba... La rada oculta. Arriba la segona de les proves d'aquesta final, que és la rada oculta. Una d'aquestes tres paraules que els nostres concursants tenen a les seves targetes conté una rada, està mal escrita. Ells el que han de fer és dir-me quina és la paraula i corregir aquesta errada. Qui farà equip 1? Seràs tu, Abril, i Júlia, seràs tu per l'equip 2. Recordeu que si ho feu bé, sumareu 25 punts, no hi ha temps, però sí que hi ha rebot. Abril, si et sembla bé, pots girar la targeta. Les paraules que té l'Abril a la seva targeta són A, claroscur, B, tenebra, C, opacitat. A, claroscur, B, tenebra, C, opacitat. La A. La A, claroscur, què li passa? Que després de la O ve una B. Després de la O, jurat, ve una B a claroscur? Correcte! 25 punts que suma l'Abril. Júlia, toca a tu. Pots girar la targeta. Les teves paraules són A, sobresou, B, sobrenom, C, sobresalt. A, sobresou, B, sobrenom o C, sobresalt. Una d'aquestes paraules conté una errada. La Júlia l'ha de detectar i l'ha de corregir. Segurament des de casa, que ens seguiu, ja ho sé, fidels a cada programa, ja sabeu quin és aquesta errada. Júlia, sobresou, sobrenom o sobresalt? A, B o C? Quina conté una errada? La C. La C, sobresalt, què li passa? Va amb doble S. Va amb doble S, jurat? Incorrecte, rebot. Passa amb la targeta, si us plau. Abril, li passeu, si us plau. Abril, et llegeixo les tres paraules. A, sobresou, B, sobrenom o C, sobresalt. Quina et porta, quina té una errada? Quina és aquesta paraula? Sobresou, sobrenom o sobresalt? Sobresou. Sobresou, què li passa? Va amb només una S. Va amb només una S. Jurat, sobresou, només porta una S. Efectivament, l'Abril suma 25 punts més per el grup A de l'Institut d'Argentona. I ara comencem amb els nivells, amb els bons nivells, perquè ara ja
s'acosten aquí als nivells bons, però suposo que voleu saber ara mateix en quin punt esteu. No en quin punt esteu, sinó quants punts teniu. Jurat. En aquests moments, l'Institut d'Argentona ha aconseguit 390 punts. I Escoles Betlem n'ha aconseguit 325. Són molts punts, però tranquils, que en tinc molts i molts més. Per què? Perquè arriba el quart nivell al Picalletres. Som al quart nivell d'una gran final, un nivell en el qual podreu arribar a sumar 40 punts per paraula correctament lletrejada. Paraules de màxim de 12 lletres. Recordeu que aquí teniu 15 segons cadascun i cadascuna de vosaltres. Jo la diré dues vegades, llegiré la definició i tornaré a repetir-la. Us recomano, si us plau, que la digueu abans de lletrejar-la. Dir-vos també que aquí podeu trobar formes conjugades, homòfons, cultismes, etc. Ariadna, la teva paraula és desvetllaves, desvetllaves, imperfet. Tu privaves de son, desvetllaves. Desvetllaves, DESVETLLAVES. Correcte, 40 punts que suma l'Ariadna per al marcador del seu equip. Ivan, la teva paraula és mescladissa, mescladissa. Mescla estranya, confusa, de coses que no lliguen. Mescladissa. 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 Correcte! Dubtàvem que està a final, però li van sumar 40 punts per al marcador del seu equip. Nora, la teva paraula és enllepolides, enllepolides. Atretes per alguna cosa apetitosa o seductora. Enllepolides. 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 Atretes per alguna cosa apetitosa o seductora. Enllepolides. Enllepolides o enllepolides? Torno a repetir. Enllepolides. Enllepolides. Vale. La pronunciarà el jurat? Enllepolides. Vale. ENLLA. Incorrecte. Després de la L hi tenim una E, no pas una A. Porta aplaudiment per la Nora. Júlia, la teva paraula és versificació, versificació. Art de versificar, de posar en vers. Versificació. Versificació. Ve baixa, E, R, C, I, S. Incorrecte. Després de la R hi tenim una S, no pas una C. Efectivament, un fort aplaudiment per la Júlia. I ara, Abril, la toca a tu. La teva paraula és metal·lúrgia, metal·lúrgia. Conjunt de tècniques i procediments d'obtenció, transformació i elaboració dels metalls. Metal·lúrgia. Metal·lúrgia. M, E, T, A, L geminada, U, amb accent, R, G, I, A. Correcte! L'Abril suma 40 punts pel grup A de l'Institut d'Argentona, màxim. La teva paraula és papiroflèxia, papiroflèxia. Tècnica de construcció d'objectes decoratius en paper plegat sense tallar ni encolar. Papiroflèxia. Papiroflèxia. PAPIROFLE amb accent obert, XIA. Correcte, màxim segueix sumant punts per al seu equip. I com podem seguir sumar punts? Doncs perquè arriba la tercera de les proves, la gran paraula. Arriba l'última de les grans paraules de la temporada aquí a TV Mataró. Aquesta prova on concursareu els dos equips alhora. Quin concursant, Nora, seràs tu per l'equip vermell i Ivan seràs tu per l'equip blau. Recordeu que aquí teniu 9 lletres, 45 segons, per construir la paraula més llarga que pugueu. Acceptem des de, evidentment, formes que hi siguin al diccionari, però també verbs conjugats,
també diminutius, augmentatius, derivades, etc. El que no acceptem són noms propis ni, evidentment, repetir lletres. L'equip guanyador rebrà 50 punts i, en el cas que hi hagi empat a nombre de lletres, 25 punts per a cada grup. Preparats? 3, 2, 1, gireu la targeta. Quinze segons. Mans amunt, mans amunt. Sisplau, marqueu amb quina paraula voleu jugar. Nora, ensenya, sisplau, la pissarra a la pantalla. La paraula de la Nora és estic. Comprovem si estic és correcte. Estic és correcte, molt bé. 5 lletres. I ara tu, Ivan, ensenya la teva pissarra. La paraula de l'Ivan és sal. Comprovem si és correcte. Molt bé, 4 lletres. I això fa que la Nora sumi 50 punts per al grup A de l'Institut d'Argentona. Un fort aplaudiment. Però, a veure, digue'm quina és la gran paraula, jurat. Doncs jo en mira, en tinc dues de paraules més llargues. Quina m'has fet, tu? Jo t'he fet una que és declinats. Declinats. Aquesta t'agrada a tu, eh? Home, sí. Jo com... Sí, sí, mi tema llatí, tema declinacions i tal, ho porto bastant bé. Clar que sí. Doncs mira, aquesta paraula et donaré... Vinga, va, 200 punts. Què et sembla? 200 punts més 100 de la paraula d'abans, sí, gairebé senyor, arribo a ser sí, guanyador, eh? Però bé. No, però a veure, els guanyadors ja els tenim aquí, per tant... Bé. Ho sé, ho sé. A tu no pots anar en cap lloc. Bé, l'altra paraula més llarga que podíem fer era clandestí. Efectivament, clandestí, declinats, però nosaltres el que hem de fer és respirar perquè arriba ja l'últim nivell, nois, noies, ara sí, fora nervis absolutament, perquè arriba, ens enfrontem al cinquè nivell del picalletres. Cinquè nivell, nivell decisiu, nivell definitiu, un nivell en el qual podreu arribar a sumar 100 punts per paraula correctament lletrejada, paraules on podeu trobar guionets, dièresis, cultismes, homòfons, etc. Recordeu que jo la diré dues vegades, la definiré i la tornaré a dir. Ariadna, la teva paraula és retrogradació, retrogradació, moviment de la línia de costa provocat per l'erosió de les onades. Retrogradació. Pots repetir? I tant. Retrogradació. Torno a dir-te-la, no pateixis. Retrogradació. Retrogradació. RETROGRADACIO amb accent tancat. Correcte, 100 punts que suma l'Ariana per al marcador del seu equip. Ivan, la teva paraula és fonamentalment, fonamentalment, d'una manera fonamental, és a dir, que serveix de fonament o base. Fonamentalment. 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 Correcte, 100 punts que suma l'Ivan. I ara passem a tu, Nora. La teva paraula és aiguardentosa, aiguardentosa, que conté aiguardent. Aiguardentosa. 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 Correcte, 100 punts que suma la Nora per al marcador del seu equip. I ara toca a tu, Julià. La teva paraula és inqüestionable, inqüestionable, que no es pot qüestionar o posar en dubte. Inqüestionable.
Inqüestionable. INQ, U amb dièresi, ESTIONABLE. Correcte, 100 punts, que som a la Júlia. Quin nivell. Atenció. Abril, la teva paraula és extemporaneïtat. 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 Qualitat d'extemporània, que no pertany al seu temps. Extemporaneïtat. Extemporaneïtat. E, X, T, E, M, P, O, R, E, N. Incorrecte, després de la R, i tenim una A, no pas una E. Efectivament, l'Abril no suma aquests 100 punts, màxim. La teva paraula és compostel·lanes, compostel·lanes, relatives a Santiago de Compostela o als seus habitants. Compostel·lanes. Compostel·lanes. COMPOSTELANES. Molt bé, 100 punts que suma en màxim per al marcador del seu equip. Nois, noies, voleu saber com ha quedat la final, no? Jurat, jo no ho puc aguantar més, si us plau, digue'm quin és el recompte final de punts d'aquesta gran final comarcal del Picalletra, si us plau. Les puntuacions finals queden de la següent manera. L'Institut d'Argentona, grup A, ha aconseguit 720 punts. I Escoles Betlem n'ha aconseguit 705. Doncs només 15 puntets de diferència entre els dos equips. Moltíssimes gràcies. Enhorabona als 6. Dir-vos que tant el centre finalista com el centre guanyador marxaran a casa amb les butxaques plenes, perquè tots dos, pel simple fet d'haver arribat fins aquí a la final, s'emportaran un munt de premis. El centre guanyador més tindrà l'honor de representar TV Mataró i la comarca del Maresme a la gran final nacional del Picalletres, on, a banda de molts premis, també optarà aquest dia especial d'activitats de neu, amb el transport inclòs. Tot això, gentilesa de la Pica Trip. Si us sembla bé, veiem el vídeo. I arriba, per fi, l'esperat moment de l'entrega de premis. La sala de TV Mataró fa entrega a tots els 6 participants d'aquesta final d'un lot de productes de la Casa Graupera. Sempre he demanat un per mi, però no ho he aconseguit. Espero que algun dia... Veus? Molt bé, Sara, moltes gràcies. Tant pel centre guanyador com pel centre finalista. Aquest lot de productes està tot boníssim, a la Casa Graupera. Us animo a anar-hi. I ara seguim entregant premis. Pel centre finalista, com us deia des del primer programa, aquest centre finalista s'endú la gramàtica bàsica i d'ús de la llengua catalana. Un fort aplaudiment també. I pel centre guanyador, doncs, unes entrades perquè gaudeixin aquestes 3 guanyadores del Picalletres per anar al post vertical. També un fort aplaudiment. I aquí a la meva dreta tinc una gota que representa, doncs, suposo que ho sabeu, està molt contenta la gota, molt bé, eh? Doncs representa la Illa Fantasia, perquè els 3 finalistes s'enduran una entrada cadascun d'ells i el centre guanyador, l'Institut d'Argentona, s'endú una entrada per tota la classe. Un fort aplaudiment!
I per últim donar les gràcies. Gràcies a tots els 60 concursants que heu participat en aquesta edició del Picalletres. Gràcies als professors i professores que els heu preparat tan i tan bé. Gràcies especialment a la gent de casa que ens heu seguit programa rere programa. Gràcies també a l'equip tècnic, gràcies també a l'equip de producció. Gràcies a tu, jurat, perquè ets l'ull que tot ho veu de forma implacable, però amb un somriure sempre. Gràcies. I gràcies a TV Mataró per haver confiat en mi una temporada més la presentació d'aquesta petita gran joia que és el Picalletres. Fins la temporada que ve.